per fer el viatge cap a Ítaca. Has de pregar que el camí sigui llarg, ple d'aventures, ple de coneixença. Has de pregar més lluny dels arbres caiguts que ara us empresonen, i quan els haureu guanyat tingueu en present no aturar-vos. Més lluny, sempre aneu més sereu deslliurats, torneu a començar els nous passos. Més lluny, sempre molt més lluny del demà, que ara ja s'acosta. I quan creieu que arribeu, sapigueu trobar noves sendes. Ya me lo mataron. Bueno, yo salgo. Sí. Salgo de la zona. Aparta't, Oriol, perquè això sortirem als vídeos de primera. Vale, vale. No. We could be lovers as long as you love my body right. We could be strangers. We could be strangers in the night. We could be lovers as long as you love my body right.
us esteu despedint ja. Pau, què vols, jo, un fuet o pernil? Tu, Alba? No, l'Alba li dic.